Amazing! Will you ever see better? Bé, esperem que us hagi agradat el nostre vídeo de Nadal i des de la Junta de Lluïsos i la congregació us volem desitjar que passeu unes festes plenes d'alegria, de felicitat i bon Nadal i bones festes! Al fillet de Maria, que li durem si té fam i és pobret. Li durem panses a nous i olives, li durem figues en un paneret. Tam, padam, pam, que les figues són verdes, tam, padam, pam, que elles maduraran. Si no maduren el dia de Pasqua, maduraran el diumenge del ram. De Maria, que li durem, que li sàpia ben bo. Figues, castanyes, nous i abelló, de roses, de datxa i mel i arró.